Benvinguts. Hola. Quina suite? Un lavabo. El nostre menjador amb la cafetera. Aquí es pot fumar al menjador. Amb les millors vistes a tot l'hotel del Mar Mort. Unes vistes increïbles, i aquí no s'ha acabat. Ara entrem a la nostra suite. Aquí tenim un altre lavabo. I la nostra habitació. Mira quines vistes del Mar Mort, impressionant. I el bo que tot això, gratis, per la cara. Encara no sabem com ho hem fet, però ens ha sortit l'habitació gratis i diu que val cap a 500 euros la nit. S'han de fer amistats aquí a Jordània i t'ho donen tot. Bueno, ara ens anem a banyar al Mar Mort. Fa 19 anys el Mar Mort arribava aquí. I avui ha anat baixant el nivell del mar i el tenim allà baix. Bueno, diuen que d'aquí 40 o 50 anys s'haurà desaparegut. O sigui que aprofitem. Ara, el 2005, l'aigua arribava aquí. Seguim baixant. Fa 9 anys, el Mar Mort arribava aquí. Això va molt bé per la salut i... Thank you.